El nostre sistema educatiu actual no funciona. No té prou recursos ni té prou personal. Sense un bon sistema educatiu no tindrem mai ciutadans suficientment madurs com per decidir per ells mateixos. El sistema educatiu és fonamental pels objectius de Pirates de Catalunya. Hem entrat a la societat de la informació i cal que els ciutadans sàpiguen accedir-hi, siguin crítics, siguin escèptics i sàpiguen com fer recerca. L'educació és la base, és el futur. Sense un bon sistema educatiu, al futur no hi haurà bons investigadors, bons científics, bons pensadors. Per tal d'aconseguir això, necessitem un bon sistema educatiu, un model en el qual ens ensenyin a raonar per nosaltres mateixos. Si volem tenir un futur, si volem tenir uns ciutadans preparats pel dia de demà, necessitem un sistema educatiu que funcioni. Ja és hora de començar a copiar el que funciona i no les coses que van malament. No estem demanant per res impossible. De fet, els països escandinaus tenen la millor educació del món i és envejable la capacitat que tenen de pensament els seus estudiants. Vota pirata, pren les teves decisions.